La residència i centre de dia La Vida d'Almussafes és un centre de titularitat municipal que va començar la seva activitat en el mes de desembre del 2009. Així en total n'hi ha 49 persones que viuen en la residència i 15 persones que són usuaris del centre de dia. Carmen y yo somos compañeras de habitación. Nosotros nos reñimos, nos llevamos bien y ya está. Estamos muy contentas de estar juntas. Hemos construido un decálogo en el que se ha hecho una encuesta y se le ha pedido opinión de los gustos de los residentes en las comidas y así pues poder adaptarlo a los gustos en general de todos. Se les da a elegir quien quiere pechito y el que no quiere pechito servilleta. Se busca siempre a la hora de sentar a la gente pues, perfiles similares. En la residència se fa els menjars que se fan en qualsevol casa, com arrossos, fideuà, paella, potajes, coses així, carn en salsa, carrillada en salsa, coses així que se fa en qualsevol casa. Som 38 treballadors en la plantilla i tenim com a base el nostre treball tindre la visió de la persona des del seu punt de vista de les seues capacitats, de la seva autonomia i sobretot la història de vida de la persona que ve ací a compartir amb nosaltres el dia a dia. Tu, com a president del Consell d'Usuaris, de quins temes tracteu en les reunions amb el director del centre? Pues de tot el que es presenta, el que passa així, el que ens passa a tots. Nosaltres no demanem res. No demanen res? Res, així. Així estem molt bé i ens traten bé. Som un poble industrial, moltes vegades treballen els dos membres de la família i sobretot tenim que tindre la confiança que els nostres majors, aquells que ens han cuidat al llarg de tota la seva vida, estan ben cuidats. Si per les dificultats econòmiques, etc., perquè treballem els dos membres de la família, necessitem que estiguen ben cuidats, aquesta residència és vital i és un recurs importantíssim per al nostre poble. Sabem que per instal·lacions, per equip humà, tant directiu com el resto de treballadors, per els servicis que se presten, els nostres majors van estar ben cuidats. Per mi és molt important vindre a la perruqueria, perquè vinc tots els mesos, perquè necessite veure'm una miqueta bé. A més, el aseo no está reñido en la vejez. Y me veo bien así y estoy contenta de verme. No por nada interesante, porque las personas tenemos que ir un poquitín arregladas. Al llarg dels 6 anys llargs que portem així en la residència, s'hem obert a un munt d'associacions i de col·lectius que són d'ací d'Almussafes, inclús de Benifaió. I n'hi ha molt variat perquè Almussafes és un poble molt gran i té moltes associacions molt variades. Qué activitats li agraden més fer així en el centre? Jo, el taller de María. El taller de María? Pintar, fichas de deber, lenguaje, matemáticas
historia, lo que sea, y pues todo, aquí todo, la gimnasia, la gente, porque todos son maravillosos. Yo vivo aquí como en un hotel de 5 estrellas, las cosas son así. Me gustan mucho las actividades que hacemos, si tengo que estudiar, si estoy con Mari, que hacemos trabajos manuales, también, todo eso. La que más, trabajar mucho. Es que es eso, me gusta aprender y me gusta que me enseñen. L'Ajuntament celebra el 38 homenatge a la tercera edat. La setmana està repleta d'activitats i, no obstant, el més important de la setmana per a mi és anar a visitar els nostres majors de 90 anys que tenen un merescut reconeixement i es portem un detallet commemoratiu. A la dona se li regala un brotxe, que a ells es fa moltíssima il·lusió, i a l'home recibeix un cinturó reversible molt bonic perquè tinguin sempre un record de l'Ajuntament. Pues nosaltres, Joan portem 8 anys així, en el tema del voluntariat. És una cosa que ens ompli prou per el tema que veiem que quan venim així la gent ho agraeix molt i està molt a gust i ens està esperant de setmana a setmana que vinguem a l'horeta i estar en companyia d'ells. ¿Qué más? Me fui el fin de semana, que ya lo sabéis, y ya lo echaba de menos. Estaba deseando volver y cuando llegué digo a mis amigas, resulta que yo ya tenía ganas de venir a casa.